l'accés a la informació, Doncs m'ha semblat un espai estratègic per poder compartir experiències i perspectives i construir entre totes una estratègia comuna, no? I propers passos i pensar espais de suport mutu per tirar endavant unes polítiques de l'aigua com les que volem tenir. Ha sigut interessant perquè hem abordat el tema de la gestió de l'aigua amb una mirada com dels municipis petits i mitjans i també amb una altra més abstracta, no?, sobre el dret humà a l'aigua i la combinació de les dues. Jo crec que ha sigut, espero que hagi sigut útil, no?, per la gent que hi ha vingut. Per avançar cap a la municipalització de l'aigua i per tant una gestió més transparent, més democràtica de l'aigua és molt important aquests espais, no?, de compartir, de conèixer experiències i de poder compartir el coneixement que hem anat adquirint amb els processos que hem anat visquent. M'ha semblat que era molt interessant. Jo crec que ha sortit bastant tota la complexitat, però també l'optimisme de la necessitat. Si són persones que estan vinculades a pobles que són aquestes necessitats, doncs espero que els hagi servit per saber que hi ha un milió de llocs en els que poden anar a buscar informació, que hi ha recursos, que hi ha instruments, que hi ha coneixement i que s'animin a tirar endavant.